Vale. Vale, se m'escolta, no? Sí. Vale, perfecte. Doncs, bueno, primer de tot, benvinguts i benvingudes a aquesta audiència pública de les ordenances fiscals 2023. Bueno, primer de tot, voldria fer una petita introducció, no?, per tots i totes, que és bàsicament una petita explicació de què són les ordenances, que bàsicament les ordenances fiscals, no?, són la normativa municipal que regula els impostos, les taxes i els preus públics municipals, en aquest cas de l'Ajuntament de Montcada i Reixac, i que es regeixen bàsicament amb un marc legal superior, no?, que és a nivell estatal, i concretament està reglat per la llei 2/2004, que és el text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals. També hi ha altres lleis, no?, però concretament aquesta és la llei mare, que regula amb importància els diferents impostos i les taxes públiques i preus públics, és a dir, fins a quin punt pot arribar l'Ajuntament a nivell d'impostos i fins a quin punt pot arribar a taxes i preus públics. Per tant, diguem que les ordenances són les que regulen, no?, el tipus de gravamen que s'aplica als impostos, les taxes i els preus públics que s'han de pagar per fer ús dels serveis que es presten a l'Ajuntament, com també els preus públics. També una mica per explicar que a vegades hi ha confusió, no?, amb una taxa i un preu públic. Les taxes, a diferència dels preus públics, el preu que tenen màxim pot ser el cost del servei unitari, en aquest cas. Per tant, és a dir, si per exemple, si un servei costa per usuari 12 euros, com a màxim amb una taxa podria aplicar 12 euros. En canvi, un preu públic sí que pot ser superior en aquest cas, com per exemple, un exemple és si un servei costa 12 euros, podria posar-lo a nivell superior. Per tant, les taxes com a màxim poden ser igual al cost i els preus públics, a diferència de les taxes, és com a mínim és el cost, és el preu del cost. Per tant, feta aquesta breu introducció, explicació de què són les ordenances fiscals, pel que fa a les ordenances de l'any 2023, com a equip de govern i com a Ajuntament hem decidit congelar tant els impostos com les taxes i els preus públics. Estem en un context bastant complicat, tant a nivell d'Ajuntament, però també, sobretot, a nivell de ciutadania, i per tant hem cregut que no és convenient incrementar la pressió fiscal en cap cas, encara que, per tant, això significa que l'Ajuntament farà un esforç per assumir aquest increment de costos. Estem en un context bastant complicat, amb una inflació desbocada, amb uns preus de subministraments desorbitats, amb un tipus d'interès que no deixa de pujar, ja ens van advertint que continuaran pujant aquest tipus d'interès per reduir el consum, i això té una clara afectació pel que fa al tipus d'interès que paguem pels préstecs a nivell Ajuntament, com també altres variables que a nivell Ajuntament també ens afecten i que diguem que estem en una situació no només complexa per la despesa, sinó també pels ingressos, perquè també ens han reduït, com per exemple la plusvalor. Però bueno, aquest context i aquestes conseqüències les explicarem més en detall a l'Audiència Pública de Pressupostos, que es farà en poc temps i, per tant, allà sí que m'entretindré una mica a donar més dades i més informació perquè us feu una idea de quina és la magnitud, que la veritat que és una magnitud bastant important a nivell de números i sorprenent perquè tots i totes tinguem una idea de la idea i de l'impacte que està tenint aquesta situació a nivell d'Ajuntament. Per tant, la proposta que portem aquest any per les ordenances fiscals sí que hi ha modificacions, sobretot són modificacions que van encaminades per la millora i per l'actualització de les ordenances. Sí que és veritat que, per exemple, amb el que és l'ordenança de l'IBI es fa una petita modificació amb la bonificació que hi havia pels 5 anys de les plaques solars. Es mantenen aquests 5 anys, però s'introdueix una coletilla que es diu que aquelles sol·licituds o hi ha persones que gaudien de la bonificació quan la van demanar en el seu moment, que era de 10 anys, doncs perquè es mantingui aquesta bonificació de 10 anys. Això ho fem perquè la Diputació fa una interpretació molt
diguem, molt austera, molt legalista, diguem, extremadament legal, perquè és veritat que hi ha diferents interpretacions i ells fan la interpretació més heavy, diguem-ho així, i per tant ells interpreten que si hi ha una modificació de la bonificació s'ha d'aplicar a totes les bonificacions, també amb efectes retroactius. Per tant, nosaltres creiem que un cop una bonificació està donada, està concedida, aquest dret s'ha de mantenir i, per tant, nosaltres incloem aquest punt en la que és la de l'IBI. D'acord? Després, una altra modificació, també, que això és a nivell de normativa europea, que hem d'incloure, és amb l'impost sobre vehicles. Teníem, per exemple, que un punt, concretament en l'article 5.1, en l'A dèiem que quan es tracti de vehicles que utilitzin exclusivament com combustible de biogàs, gas natural, gas liquat, metà, metanol, hidrogen, derivats d'olis vegetals o GLP, i acreditin que, d'acord amb les característiques del seu motor, no poden utilitzar un carburant contaminant. Això ho dèiem fins ara, és a dir, només dèiem que podien utilitzar això exclusivament, però la normativa europea diu que sí que aquests vehicles han de tenir un mini dipòsit de combustible contaminant, en aquest cas, per normativa. Per tant, això ho hem d'adequar a la normativa que és superior, en aquest cas, que és la normativa europea. Després sí que hi ha diferents modificacions a les diferents ordenances, que són sobretot, com dic, actualitzacions, millores, és a dir, les ordenances s'han d'anar actualitzant any rere any per adequar-se a la normativa, a nivell de text, a nivell d'interpretació, i per tant es va adequant al dia a dia. Després hi ha una nova ordenança que s'introdueix aquest any, que és l'ordenança de l'espai de coworking que es fa en el nou espai de coworking que es farà en el Punt, d'acord? Aleshores, aquesta ordenança és de nova creació, d'acord? I, per tant, aquí s'estableixen unes noves taxes a nivell mensual per la gent que vulgui utilitzar aquest espai per fer la seva activitat, que bàsicament seria un lloc individual a jornada completa més 2 hores diàries d'una sala de reunions que hi haurà, doncs seran 150 amb 28 euros mensuals, mentre que un lloc individual a mitja jornada més una hora de la sala de reunions serà de 75 amb 14 euros mensuals. A més, també se'ls inclourà una plaça d'aparcament per la gent que ho utilitzi, d'acord? Diguem que aquesta quota s'inclou l'aigua, la llum, la climatització, els diferents impostos i el mobiliari que hi ha allà. També a utilització de lavabos, wifi i les places d'aparcament, com he dit. Per tant, hi ha una nova ordenança, que és l'ordenança que regula l'espai de coworking, i per tant s'ha d'aprovar ara perquè entri en vigor a l'any vinent, a 1 de gener, que és quan també començarà a donar-se aquest servei, diguem, en mesura que es fa s'aprova l'ordenança. I diguem que aquestes són les modificacions més rellevants, perquè la resta, com bé dic, són actualitzacions i millores amb el text de les ordenances. Hi ha, per exemple, una ordenança com és la dels vols, es retira algunes actuacions que diuen que s'havia de pagar perquè ho fa la brigada, doncs això ja no és així, sinó que no es fa així, sinó que si no actua la persona que ho fa, de manera subsidiària, l'Ajuntament fa la feina i a la persona se li passa el cost d'aquest treball. Per tant, diguem que aquesta ordenança és modificada i actualitzada al dia a dia. I ja estaria, diguem que això és el que volíem explicar, una mica, que davant d'aquesta situació d'incertesa, amb una situació bastant greu a nivell econòmic per a les famílies, per als ciutadans, hem decidit congelar els preus públics, les taxes i els impostos, d'acord? Perquè creiem que no és adient que hi hagi una modificació a l'alçada de la pressió fiscal en el municipi i, per tant, el que també decidim amb aquesta política és absorbir aquest increment de costos que patim amb tots els serveis de l'Ajuntament i també internament per aquesta inflació desbocada que estem patint diàriament i mensualment, que veiem que sembla que no té aturador, però de moment sabem que l'any que ve serà un any complicat. I res, moltes gràcies. Si algú té alguna pregunta o vol fer alguna qüestió. Sí, jo només que volia saber, l'ordenança de teleassistència que tenim queda tal com estava, no?, en principi.
El servei de l'assistència. Sí. Era com estava, oi? Un moment, És que les tinc aquí totes. És que no he sabut veure una cosa, és a dir, quan una persona no té, per exemple, una persona gran, no té una pensió, està exenta de pagar la taxa de l'assistència quan la demana o no? És que no l'he sabut llegir, no l'he vist. O sigui, la teva pregunta és una persona que no cobra cap pensió. Cobra cap pensió, correcte. Té dret a rebre aquesta teleassistència o quins requisits són els que necessiten? Doncs sí, amb això és més social. Si deixes que m'ho miri... Sí, no, jo és que no m'ho he llegit, però no l'he vist. Sí, mira, hi ha una modificació que és impost al copagament, ¿vale? Si entre 0 i 853 euros al mes, el titular paga 0 euros. 0 euros. Sí. La pregunta era perquè no ho he trobat. Sí, hi ha un quadre que diu això, la taula B, imports de copagament en funció del tram de renda, entre 0 i 853 amb 68 euros al mes, paga 0 euros. O sigui, el copagament és 0. No sé si hi ha hagut... Sí, digues, Sílvia. No, només una cosa. Has comentat que les mesures que es prendran des del govern per pal·liar aquest efecte les enviaries quant als pressupostos, oi? Sí, no, en el pressupost sí que m'esplaiaré més i explicaré més en detall tota l'impacte i la magnitud d'aquesta situació que estem patint ara, tant de pujar de tipus d'interès, d'inflació i també de tot el que repercuteix a la part de despeses i també a la part repercutida als ingressos i explicar una mica tot el que es farà, diguem. D'acord. Això, Gerard, vol dir que en el pressupost aquesta absorció de gastos per poder prestar els serveis, aquesta diferència per la situació que està, com les substituirem? És a dir, si no tenim ingressos, no podem tenir gastos. Per tant, si tenim més gastos que ingressos, com ho farem, això? No, això són decisions que estem prenent i que s'està acabant de confeccionar el pressupost. Aquestes magnituds les explicaré a l'audiència pública als pressupostos, de quin és l'impacte que repercuteix la pujada de subministraments. Per exemple, la pujada de subministraments es podrà fer front segurament una gran part, doncs s'haurà de fer un pla d'estalvi energètic. És a dir, començar a veure com podem reduir aquest impacte energètic, perquè sí que és veritat que puja molt, que s'ha multiplicat per 5 o per 6 o per 8, però sí que és veritat que si tu pots estalviar una hora, també redueixes per 5, per 6 o per 8. Per tant, això també són coses variables que s'han de mirar i en base a això, doncs, mirar a veure com... Perquè ja us dic, el tema de subministraments és l'impacte més gran que tenim en el pressupost ara mateix a nivell de despesa, diguem, que és el que més ha desajustat el pressupost, perquè sí que és veritat que és una variable molt gran. I ja que hem entrat una mica en números, per fer-vos una idea, que ja ho he anat explicant també, la factura és el que és la biblioteca, per exemple, al juliol del 21 vam pagar una factura de 6.000 euros, és a dir, en ple funcionament, en ple rendiment, i en canvi el 2022, el mateix mes, al juliol, amb el mateix consum i tot, vam pagar 22.000 euros. Per tant, diguem que és un increment bastant exponencial, jo diria, i això té una repercussió important en el pressupost. Clar, a nivell de subministraments, que és el clar exemple, doncs aquí sí que s'haurà de fer un pla de veure com poder reduir aquest consum a nivell de gas, de llum, d'aigua, però sobretot gas i llum, que és el que més ha pujat, la veritat. I això ja us ho explicarem més en detall amb
amb l'audiència pública de pressupostos. Sí que és veritat que a l'oposició segurament fem una reunió prèvia i l'audiència de pressupostos ja explicaré a tothom aquest impacte. Sí, perquè del que es tracta és de no reduir la despesa d'assistència social, no? Sí, no, això ho tenim claríssim. Vull dir, hi ha coses bàsiques i essencials, però sí que és veritat que, per exemple, amb els subministraments s'haurà de fer un pla de veure on podem estalviar. Ja us dic, ara, clar, l'estalvi és més gran perquè, com he dit, si incrementa per 7 per 8, també si estalvies es redueixen per 7 per 8. Per tant, diguem que és una mica això que estem treballant i que estem fent. Vale. Si no hi ha cap pregunta més, no? Doncs donaria per finalitzar aquesta audiència d'ordenances fiscals i emplaçar-vos també a animar-vos a que quan anunciem la data de l'audiència pública de pressupostos per poder conèixer tota la magnitud d'aquest impacte, no? I que ja ho vaig expressar una mica amb l'anterior ple i ja podem tenir números sobre la taula i tindrem i exposar una mica quin és l'impacte a nivell de les finances municipals de quines les conseqüències d'aquesta situació en el pressupost municipal. D'acord? Doncs res, moltes gràcies a tots i a totes i ens veiem a la propera. Que vagi bé, gràcies. Adéu. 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 Adéu.